aquestes fires s'ha parlat molt d'emprenedoria, l'emprenedoria està de moda perquè hi ha poca feina, i aleshores una alternativa és emprendre. Ara ens ho posen més fàcil perquè no hi ha una altra oportunitat. Realment, segurament serà més fàcil crear una empresa que buscar una empresa que ens doni feina. Jo no concebeixo l'emprenedoria sense innovació. Sempre parlem que les empreses fan almenys una innovació a la seva vida, que és quan comencen. Qualsevol empresa quan comença amb una innovació. Comença fent alguna cosa que pensa que el mercat no ho té, encara que sigui muntar un bar, muntar un bar diferent als bars de la vora. Qualsevol cosa, qualsevol emprenedoria, qualsevol projecte empresarial comença amb una innovació. Per la qual a mi m'agradarà començar a parlar-vos una mica d'innovació per donar forma al discurs, i més perquè jo penso que la innovació i la gestió de la innovació és un concepte del qual hem de parlar molt. Vull dir que se'n parla molt i si n'ha de seguir parlant hem d'anar repetint el concepte moltes vegades per a que cale i veiem que és l'única alternativa que tenim. A mi m'agrada explicar la innovació. Totes les definicions són bones i tots els ponents que parlen d'això comencen amb definicions i jo no seré diferent. I a mi m'agrada aquesta d'aquí, que diu que innovar és convertir coneixement en valor. El valor normalment són diners, però a vegades poden ser altres coses, poden ser coses socials, culturals, etc. Aquesta definició què ens està dient? Que si no hi ha generació de valor no hi ha innovació. Fer coses creatives que no ens aporten res no és innovar. Si no aconseguim crear valor a partir del coneixement no estem innovant, estem fent una altra cosa, però no estem innovant. I la clau per emprendre és crear valor, és fer alguna cosa que algú vol comprar-la, fer alguna cosa que a algú és útil. Solament així aconseguirem fer una empresa. I molt breument, deixeu-me dir que no és suficient en tindre idees, no és suficient en ser innovador, cal gestionar la innovació. I això és la clau. Gestionem els processos de facturació, de producció, de ventes. Evidentment, ningú pensa que podríem muntar una empresa sense gestionar aquestes coses. Doncs tampoc podem crear una empresa sense gestionar la innovació. És impossible, no funciona. Avui en dia la innovació és un procés més de l'empresa. Aquest és el típic funnel, és un input molt característic de la innovació, en el qual han d'entrar idees internes i externes en el paradigma d'innovació oberta, hem de treballar en procediments per gestionar-los i innovar i crear coses al mercat. Contra més gran sigui el nostre funnel, de cada 100 idees una és bona. Aleshores, contra més gran sigui aquest funnel, més opcions tindrem. Per això el discurs aquest, sé que a aquestes jornades d'aquests dies a Girona ja l'ha fet més gent, però a mi m'encanta repetir-ho, perquè això hem de dir-ho 1000 vegades, perquè calgui bé la idea. Aquest cotxe és el Toyota Prius. Molt senzill. Alguna persona dins de Toyota va pensar que es podia fer un cotxe elèctric que no calgués endollar-lo. Algú va pensar-ho. Si Toyota no tingués un sistema d'innovació amb uns processos ben definits, mai s'hagués creat aquest cotxe. En aquest senyor que va tenir aquesta idea, un altre va escoltar-lo. Un altre va pensar en repartir la feina de prototipatge, definició de la viabilitat tecnològica del projecte i entre tots van fer una proposta a direcció per a invertir diners en seguir investigant. Però és molt important que si dins de la teva organització hi ha una bona idea i no hi ha una gestió d'innovació, és molt difícil que aquesta idea arribi a convertir-se en valor, arribi al mercat i doni ingressos, doni valor a la teva empresa. I una altra frase que m'agrada molt, i això ja estic acabant i començaré a parlar de tendències, és que no podem controlar-ho tot. Estem en un món que va tan ràpid que si intentem tenir-ho tot controlat no ens mourem. I no ens ho podem permetre, hem d'arriscar una mica, és el que ens toca viure. Aquesta frase és d'un pilot britànic de carreres. També he vist que atribueixen la mateixa frase a un altre pilot italià, o sigui, hi ha dos pilots als quals se'ls atribueix la mateixa frase, però a mi em sembla que és molt correcta. És dir, escolta, si ho tinc tot controlat, potser és que estic anant lento, no estic corrent prou. És molt important pensar que estem ara vivint en un món que ens tocarà córrer i agafar riscos, i no hi ha una altra volta de fulla.
Què fa falta per començar a emprendre en un entorn de tecnologies de la informació i la comunicació? Què ens fa falta? Doncs són molt poques coses. Jo ara seré una mica irreverent, però hi ha molts models de negoci actualment que es poden fer en calçotets. Permeteu-me l'expressió, sense sortir de casa. Sense sortir de casa jo faig una cosa i no tinc que anar al mercat a vendre-la. No tinc que anar a negociar amb l'FNAC o a negociar amb el Corte Inglés per ficar en una capsa al seu lineal. Jo la pujo a internet i la comercialitzo. I algú me munta una passarel·la de pagament i m'arriba l'ingrés del meu banc. I algú me dona un servei de hosting perquè la meva pàgina web no cal que estigui amb un servidor muntat a casa meva. És tot molt més senzill. Tenim una sèrie de coses que s'han convertit en utilities que ens generen que sigui molt senzill fer les coses. Aleshores, emprendre en TIC no és fàcil, emprendre tecnologies no és fàcil, però és més fàcil que una biotec, és més fàcil que muntar un altre tipus d'empresa. Aleshores, és una oportunitat per a començar molt ràpid. I al final és l'alternativa a buscar feina. No hi ha feina, doncs vaig a emprendre. Vaig a emprendre i ara intentaré donar-vos algunes pistes d'algunes possibles opcions on crear empreses en el món de les TIC, de les tecnologies de la informació i la comunicació. Començar simplement, que ens fa falta una idea de negoci. Han de tenir una idea. La idea pot ser teva o la pots copiar. Tu te'n vas als Estats Units, veus que han fet alguna cosa nou, aquí encara no ha arribat, ho portem aquí. Això ho han fet la gent de Privalia, la gent de Bybit, ha agafat models que ja funcionaven de venda a altres països i els han portat aquí. Ho han fet molt bé, ho han fet molt ràpid, però la idea ja estava feta i ja està aprovada i era d'èxit. A mi m'agrada molt quan se parla de cada negoci aquesta frase que diu: cal que jo identifique on estan els diners i després veure com faig per a aquests diners vagin a la meva butxaca. Si pot ser d'una manera legal, millor. Però al final, bàsicament és això, és dir, el meu pla de negoci m'ha dit: aquí hi ha un mercat, uns possibles clients que tenen uns diners, i jo tinc que fer algun servei, alguna cosa, algun producte que el vulguin comprar i que part d'aquests diners vinguin a la meva butxaca. Perquè si no estem fent coses, massa vegades estem fent coses per a un mercat inexistent, per a un mercat que no té capacitat de compra, per a un mercat que és molt petit. Si el meu mercat són 12 persones amb una capacitat de compra de 100 euros, no puc muntar una empresa. Tinc que identificar bé que el mercat sigui prou gran i que tingui capacitat de comprar els meus productes. Simplement aquesta petita pinzellada d'aquest concepte. Per a finançar-ho, això ho passaré molt ràpid, perquè segurament ja s'ha parlat molt aquests dies de finançament, de projectes d'emprenedoria, però començar un projecte TIC pot costar això, no? Una taula, què pot costar a l'IKEA? 250 euros? Una cadira 150? Un ordenador, he ficat un iMac, d'aquests macos, 1.500, una connexió d'internet. Crear una SL, puc crear-la a partir d'uns 500 euros amb un capital social petit. En 3.000 euros tinc muntada la meva empresa, que està segurament a casa meva, i puc començar a funcionar. I si no em fico la corbata aquell dia o l'americana, no passa res, perquè començo ja aquest dia a tenir l'empresa i a comunicar-me amb clients, a oferir-los i vendre les coses. Finançament que fa falta per començar projectes d'aquest tipus és molt, molt baix. Una altra cosa molt important, he conegut molts emprenedors en la meva etapa, sobretot a la Generalitat. Jo he estat responsable d'innovació en temes TIC i cap de centres tecnològics. He conegut molts. Els emprenedors que han funcionat portaven uns cotxes que feien pena, perquè dedicaven tots els seus recursos a la seva empresa. Per a començar no fa falta finançament, fa falta disminuir la despesa i provar el projecte i arrencar-lo. Etapes de finançament, més o menys, tots coneixem Family, Fools and Friends,
buscar una mica de recursos d'inversors, però també l'estalvi que deia abans. Escolta, gasto menys, surto menys a sopar fora. I això començo a provar el sistema, començo a fer un prototipus i passo a buscar business angels que em puguen finançar aquests 50-100.000 euros per allà comercialitzar, fer una mica de màrqueting, etc. A Catalunya, en els últims 5 anys, el tema d'emprenedoria ha evolucionat molt. Encara anem tard, encara segurament no estem a l'alçada, segur, d'altres països, sobretot dels Estats Units, del nord d'Europa, encara tenim prou espais on trobar-se emprenedors i inversors, però ja hi ha moltes coses. Hi ha clubs d'inversors, fòrums d'inversors i entitats que donen suport a l'emprenedoria i en trobareu moltíssimes que us poden ajudar a tirar endavant projectes, a buscar finançament. No estem molt bé, però estem millor del que estàvem, en la qual no vas sol quan arranques una empresa i tens que aixecar finançament i tens que veure com comportar-te amb els teus clients i proveïdors quan al començament tens pocs recursos. És una mica de perogrullo, però les següents fases ja anar a un capital semilla que et permet ja estructurar l'empresa, tindre uns departaments, tindre ja agafar potser algun perfil més sènior, potser em fa falta un tio de màrqueting potent o un CEO ja encara lluix per pujar l'empresa a un altre nivell. Això és important poder mirar a empreses amb un recorregut. Evidentment, podem seguir creixent, agafar un capital risc que ens doni ja aquests 500.000 euros i sortir a bolsa i comprar a Google nosaltres. Este paradigma del bo que és fracassar l'emprenedor és una mica una moda ara, no? Però el que has de fer és fracassar molt ràpid i amb molt pocs diners. Jo provo una cosa des de casa meva, amb poc temps, amb pocs recursos, l'escala una mica i si no funciona, ho tanco. Massa cops hem vist empreses petites a Catalunya que amb una idea equivocada seguien insistint. I l'empresa tenia 3 persones el dia 1 i tenia 3 persones el dia 2000, a cap de 5 anys. No creixien, no venien, vivien de subvencions. Si la idea no funciona, la tanquem en seguida i en creem una de nova. El concepte és fallar sí, però fallar molt ràpid i amb pocs recursos. L'objectiu de la ponència d'avui és on es pot emprendre, en quines coses. Si us puc donar algunes pistes que podem fer. Una clau és el tema de la personalització. Actualment, si jo aconsegueixo un servei, un producte que estigui personalitzat, això és el que la gent actualment vol. Sembla ser que no ens agrada que ens tracten les empreses a tots iguals. Avui en dia, que hi ha tanta oferta, tants productes, l'empresa que sàpiga parlar-me a mi com a Víctor Vergés diferent al senyor Juan Gómez o al senyor Josep, el que sigui, captarà la meva atenció i té més opcions a que jo compre el seu servei o el seu producte. És més senzill si personalitzem. En aquest cas, aquesta empresa és l'empresa Keds. Keds és una empresa que el 1906 va col·locar goma de cautxo a les sapatilles. Les primeres sapatilles de córrer les va inventar la marca Keds, el 1906, perquè ja feien productes derivats del cautxo. Aquesta empresa anava fatal, anava malament, i va ser la primera que via internet va permetre que tu amb una web poguessis dissenyar la teva sapatilla molt senzilla, veieu que és una sapatilla molt senzilla. Això ho he fet jo amb la pàgina web i he dissenyat aquestes sapatilles de Bidigital, del nostre centre tecnològic, i si ara jo volgués apretar un botó, me'ls enviaven a casa en 15 dies per 60 euros. Fins ara les Keds valien 15 euros i tenien un canal, una distribució que s'emportava 5, 8, 10 euros. D'aquesta manera guanyen amb marge, és tot per a ells, venen directament i és més car perquè està personalitzat. Concepte que hem de treure aquí. Els nostres productes, serveis que oferim, si som capaços de personalitzar-los, és una cosa
que ens pot funcionar més. Models low cost. Hi ha massa serveis per a les nostres empreses que són massa cars, perquè els donen empreses molt grans. Publicitat, comunicació, aquestes coses ho han fet sempre per a les grans empreses, grans agències, amb unes estructures grandíssimes i amb uns departaments que fan que al final els costos són molt grans. Avui en dia jo conec diverses empreses petites que estan vivint en temps de crisi millor que mai, perquè les grans empreses, quan retallen en comunicació, quan retallen en publicitat, se'n van a buscar a les petites empreses que els fan el mateix servei que la gran amb menys cost. I segurament amb una personalització, que havíem parlat abans, i amb un time to market més ràpid. Aleshores, molt important, no crear grans estructures, pensar en models low cost i sempre treballar amb el client amb una idea de win-win. Ostres, negocia quan guanyaràs tu i quan guanyarà ell. I quan guanyem tots, perquè si no, no anirà bé. Els models freemium, qualsevol model d'internet es basa en tenir molts usuaris. Si tenim 50 usuaris això no funciona. El moment que som capaços de tenir molts usuaris que no ens paguen res, podem implementar una subscripció que donem una mica més, donem més serveis, més valor a un cost. I sempre hi ha un percentatge, que pot ser entre l'1 i el 10% de gent, que està disposada a pagar per aquest servei. I si pot pagar per aquest servei, tenim els premium i tenim els free, tenim aquests dos. Llavors, quan pensem en una empresa d'un servei en xarxa, pensem que necessitem començar gratuïtament per a tenir molts usuaris i a partir d'aquí construir estratègies freemium. El comerç electrònic representa una oportunitat. Quan jo vull comprar alguna cosa per internet i no ho trobo, si jo vull comprar ara una cosa per internet i no la trobo enlloc, això és una oportunitat. Si hi ha un producte català que no es pot vendre per internet i jo penso que una persona a Varsòvia o a Connecticut el podria comprar i els meus costos de muntar això són petits, perquè són realment petits, segurament no em fa falta ni un magatzem ni em fa falta grans estructures, puc muntar amb un software lliure una passarel·la de pagament molt ràpid i una botiga online molt ràpid, allí tinc una oportunitat. Ara sembla que qualsevol empresa passa pel món de les apps. Jo feia software fa 10 anys a la meva empresa i vendre software abans era molt complicat, perquè jo havia de fer el software, l'havia de ficar en un CD, l'havia de portar a algú que me'l vengués, a una distribuïdora, i això era realment complex. A més, si aquest software l'instal·laven en diferents aparells, podia no funcionar, havia de donar un servei de manteniment continu. Actualment, el model de les apps ha obert un mercat d'oportunitats, però té un problema. És tan bo el mercat que hi ha un munt de gent. Té tantes avantatges que l'Apple Store té 500.000 apps. Perquè no hi ha barreres d'entrada. Qualsevol, des de casa seva, en calçotets, és capaç de fer una app. És realment senzill. Si tens una bona idea, la fas. El problema que hem tingut ara és que n'hi ha tantes, n'hi ha tantíssimes, que és un mar on no et veuen, no et veu ningú, que és realment eclipsat. Aquesta la més coneguda, tots coneixeu, molt pocs han jugat, però tots la coneixen. No és el millor joc, ni molt menys, és el primer. Van ser pràcticament els primers en fer una app de jocs i vendre-la per 79 cèntims. En seguida la va baixar un munt de gent i es va crear un icono. Angry Birds avui en dia és un joc icono, és un joc conegut, tothom ha sentit parlar, en el qual té un mercat grandíssim. Quan aconsegueixes una marca o aliar-te amb una marca, pots destacar dins d'aquest mare magnum d'aplicacions per a mòbils. Insisteixo, és molt senzill, automàticament n'hi ha moltes, no hi ha barreres. N'hi ha moltes, entro dins, però no em veu el meu públic, perquè n'hi ha massa. Estratègies virals
de comunicació diferents ens han de permetre donar visibilitat a la nostra aplicació, perquè el mercat és tan gran que algú ens comprarà si som capaços de mostrar-la i té un valor aquesta aplicació. Ara m'atreveixo a donar-vos dues idees d'apps que n'hi ha poques encara. Sempre parlem que tots ens farem vells, si Déu vol, i aleshores tots necessitarem una sèrie de serveis. Sabeu que hi ha tota hora un negoci amb la salut per a gent gran i gent amb problemes, simplement perquè tots ens veiem que vamos hacia allà. Aleshores, hi ha un mercat important. Doncs, comentant als meus companys del món de la recerca dins de Barcelona Digital, els he preguntat alguna aplicació que desconeixeu que existeix i donaria molt de valor i que tindria mercat, i em van parlar d'estes. Em van parlar d'aplicacions que connectin aparells de sensorització, glucòmetres, termòmetres, pulsòmetres, que una persona amb una app que es connecta als seus aparells que estan monitoritzant la seva salut pugui enviar coses al metge, fer diferents tipus de relació amb metges, amb altres malalts, etc. Sempre pensant en malalts crònics o per prevenció. Aquí hi ha un nicho. I segurament, si comencem a buscar ara, n'hi ha alguna que ho fa ja, però encara n'hi ha poques. Doncs tot el tema aquest de salut és un mercat grandíssim, la gent estem disposada a gastar molts diners per a la salut. Jo potser ara retallar amb alguna cosa, però a la salut no retallaré. La societat de la informació ens permet estar connectats, ens permet gaudir de continguts per tot el món, diferents continguts per a oci, per a formació, etc. Segurament hi ha gent que té dificultats per utilitzar un ordinador perquè té una certa edat o perquè té una minusvalia. Se poden pensar en diferents tipus d'apps que ens poden permetre, que ens poden ajudar a gent amb dificultats a comunicar-se. Potser el WhatsApp famós no els serveix. Vaig a fer un WhatsApp, vaig a fer un e-mail, vaig a fer un Skype pensat per a gent amb un tipus de problema sensorial i això té mercat. El SaaS, el Software as a Service, és un model que ara està també de moda. I també està de moda perquè facilita tot el tema de construcció, tot el tema que jo estic donant d'alta una aplicació i automàticament jo la controlo i els usuaris paguen pel que utilitzen. I no tinc que anar amb els disquets a vendre-li a algú, demanar-li que m'hi deixi instal·lar-ho al seu ordinador. Jo ho penjo per internet, sí que no està resolt el tema de pagament, tinc que resoldre jo, el tema de les apps va inclòs tot el sistema de pagament de monetització, que s'hauria de dir billetització, perquè sembla que monetització anem a poc a poc. Però tot aquest sistema de pagament, aquest no s'ha resolt, però tu pots resoldre'l i hi ha un gran mercat. Això està vinculat a tot el tema encara més de moda, que és el cloud computing. Tot està a la xarxa, el dia que la xarxa s'apague tindrem un problema, però realment actualment això és una de les millores que parlàvem abans, la tecnologia ha millorat molt, l'accés banda ampla funciona molt bé i ens permet tenir moltes coses. Fa poc vaig veure un servei que em va deixar bocabadat. Una app amb una pàgina web que serveix per a controlar els teus contactes. Tu has anat a l'app al teu telèfon, la toques amb el teu telèfon i es passen les V-cards, les targetes, el teu nom, cognoms, telèfon, tal. Llavors això puja automàticament en aquesta pàgina web i ahí tens totes les referències dels contactes teus d'una jornada com la d'avui. Si ara vosaltres tinguéssiu aquesta aplicació, entre vosaltres us podríeu passar via aquesta aplicació la V-card i a l'arribar a casa estaria tota organitzada a una pàgina web que podríeu exportar al vostre iPhone, Outlook, a qualsevol sistema o Gmail que esteu utilitzant per gestionar els vostres contactes. En què es basa amb això? El servei està en cloud computing, totes les dades estan en cloud i la comunicació es fa no amb un ordinador que tinc que obrir-lo o tal, sinó amb un telèfon mòbil que porto a la meva butxaca i que me resulta molt senzill comunicar-me.
Una capacitat afegida que tenen les aplicacions en aquests sistemes és el tema de segmentar-les. Jo puc fer una aplicació i d'una manera molt senzilla puc fer verticals. I insisteixo, no tinc que anar una altra vegada amb els disquets o amb els CDs. Quan una persona entra a l'aplicatiu, simplement amb el login, sé qui és, sé el seu perfil i li dono el seu contingut. O li dono la seva imatge corporativa. Si me logo dient soc Google Vergés, ja sap que soc de Barcelona Digital, ja el que veig és Barcelona Digital. Però no ens equivoquem, l'aplicació és la mateixa, la meva, que l'empresa del costat. Simplement és el look and feel de l'aplicació que em fa sentir, m'està personalitzant, ho havíem dit abans, el contingut que vaig jo ara a consumir. Molt important els projectes social media i Web 2.0. Sortiran properament nous models de negoci. Per què dic això? Perquè fins ara n'han sortit i ens han sorprès a tots. Qui ens diu que demà en sortiran més? Segur, aniran sortint. Ara hem de pensar si som nosaltres els que els podem crear, si som nosaltres els que som capaços de definir aquests nous models. Hi ha projectes ara molt interessants i ahir crec que hi ha un nicho d'oportunitat important en el tema de la quantitat de dades que es mouen a la web 2.0, a les xarxes socials. Les empreses que siguin capaços de traure no informació sinó coneixement d'aquestes grans quantitats de dades i a més en temps real tenen un tresor. I ja hi ha moltes empreses, universitats, tenim un projecte amb la UDG que volem fer una part d'això, treballant per crear aquests sistemes, per crear capacitats per, en temps real, saber què està passant amb la meva marca, amb la meva entitat o amb el meu país. Una tendència interessant és la quantitat de projectes que podem fer vinculats a desenvolupaments de tercers. Google Maps. Quants projectes se fan ara basats en Google Maps? Al final, la gent de Google cedeix una plataforma, cedeix una sèrie d'APIs, una sèrie de softwares que permeten relacionar-se amb aquesta plataforma i d'aquesta manera et dona l'oportunitat de construir no partint de zero, sinó ja amb una sèrie de serveis molt interessants. I això ho ha fet Google inicialment, però ara ho fan tots. La tendència de seguretat. Totes les corporacions, les grans entitats del món, financeres i no financeres, tenen un problema. I és la seguretat. O sigui, cada nit hi ha 8.000 atacs, i m'invento el número, però poden ser perfectament 8.000 atacs, contra la pàgina web de la Caixa o el Banco Bilbao Vizcaya, contra qualsevol Corte Inglés, contra la pàgina web del Barça, rep atacs cada dia, i les empreses estan dispostes a pagar, les grans empreses estan dispostes a pagar quantitats ingents de diners a les empreses que els ajuden a solucionar els seus problemes de seguretat. La recerca vinculada a la seguretat pot donar peu a generar productes i serveis que tenen un comprador, que són les grans corporacions. Anti-phishing, controls d'accés per biometria. Cada dia serà més important la nostra identitat. Quan la gent que tingui eines que puguen assegurar que aquesta persona, que si jo no estic aquí ara veient-me, estic parlant sense que em veieu, que soc Víctor Vergés, no soc una altra persona, ahir hi ha un mercat grandíssim. Ja hi ha coses, però no hi ha encara un estàndard, hi ha algo prou madur. I tecnologia n'hi ha, i n'hi ha a l'UDG, i n'hi ha a la UPC, i n'hi ha a Catalunya i molt bona. És qüestió de treballar i crear les empreses que siguin capaces de crear solucions que donen servei, donen resposta als reptes que tenen actualment les grans corporacions. Com vaig a temps? El mercat és el món, ja estic acabant, el mercat és el món, però tinc un problema quan el mercat és el món. I el problema és greu, i és l'anglès.
Vale? Das hier ist mein Sektor. Das hier ist das wichtigste Gerät des Küstenwächters. Das Gerät und das Gerät. Überlebensradar. Mayday, Mayday. Hello, can you hear us? Can you hear us? Can you... Over. We are sinking. We are sinking. Hello? This is the German Coast Guard. We are sinking. We're sinking. What are you thinking about? Aquí el noi sabia anglès. I pensava, we are thinking about, és lògic. Sinking, ens estamos hundiendo. ¿Vale? No és suficient en parlar anglès. Hem de ser capaços de negociar amb 6 tios per telèfon, un de Chicago, un de Múrcia, un de Polònia, al mateix temps tots xillant i enfadats. I no fer errors, perquè estem jugant en diners. La capacitat de tindre un anglès de molt de nivell per negociar és clau. Fa molts anys que acabo les meves presentacions amb aquesta transparència. I aquesta transparència abans tenia més sentit que ara ja en té molt poc, i ara veureu per què. Acabo dient-vos que podem no innovar, podem no emprendre? Doncs no podem no innovar i no podem no emprendre, perquè abans el tauró estava amagat. Fa 2 anys, quan jo acabava amb això, aquest tauró estava amagat i era el mercat, la competència, les dificultats, però algun dia aquest tauró és la crisi. Aleshores, estem en aquest mar tan bé, tan tranquils, sisplau, treballem pensant en com anar davant del mercat, com crear nous productes, perquè si no estem perduts. Moltes gràcies.